Sant Joan de Vilatorrada va celebrar un concert de sardanes on va presentar un CD dedicat al poble i en homenatge al trompetista manresà David Solernou i Bellido, mort el passat mes de gener per causes naturals. L'associació sardanista Bon Rotllo va organitzar una vetllada a la Sala de Cultura de Cal Gallifa per retre homenatge al trompetista vegenc. La sala es va omplir per escoltar la Salvatana, la copla en la qual tocava en David, i l'encarregada de gravar el disc amb ell com a instrumentista de trompeta. El concert va començar amb la sardana David, Gas i Llum, una sardana dedicada al trompetista i composada per Genís Velasco. David Solernou, natural de Manresa, va estudiar al Conservatori Superior de Música del Liceu i al Conservatori de Manresa. Va treballar a l'Escola Esclat de Manresa i a l'Aula de Trompeta de Pons, entre altres. La seva trajectòria va fer un salt fa 2 anys amb la seva entrada a l'Orquestra Salvatana.